Bon dia. Com esteu tots de cansats i de remullats? No m'estranya que estigueu esclatats. Ja fa 14 anys que caminem. Fer 14 anys sol ser un motiu d'alegria per a qualsevol col·lectiu. Però fer 14 anys que demanam el mateix no és per estar contents. I més, després de llegir tantes mentides com han llegit aquesta darrera setmana sobre el tren. Quan toca llegir el manifest, tothom espera que s'expliqui el motiu de la reivindicació. Què vos hem de comptar? Tots els que som aquí ho tenim ben clar, però si ho hem de repetir, ho repetirem les vegades que faci falta fins que els governants mos facin cas. El tren és un dret dels ciutadans, no un caprici. A qualsevol país d'Europa, per complicada que sigui l'orografia o densa la població, és possible la vida sense cotxe. A Mallorca no ho és. El ferrocarril és el transport públic per excel·lència. Cap altre mitjà de transport és igualment sostenible, ni ambientalment, ni socialment, ni econòmicament. Diguin el que diguin els qui escriuen o parlen els dictats dels qui comanden. El transport en vehicle privat és una de les principals fonts d'emissió de diòxid de carboni, responsable del canvi climàtic. Aquí no tenim altra opció de transport. Un tren no fragmenta el territori. El tren no fa diferències. Gent de qualsevol edat, classe social, condició física, amb alguna discapacitat, un fadrí o una família nombrosa. Tots podem anar en tren. El tren ens fa més socials. Dins del tren es pot participar d'una conversa, admirar el paisatge, parlar amb el veïnat, dormir o llegir. Arribar a la feina després d'un embús, la mateixa història de sempre per trobar aparcament, no ens ajuda a començar bé la jornada. I no hi podem arribar d'altra manera. El tren és un transport segur. La mortalitat a les carreteres assoleix cada any unes xifres que escarrufen. I per molt que les desdoblem o les autopistem, mai no seran tan segures com un tren. I que no ens diguin que les carreteres no costen de pes, tant per fer-les com pel seu manteniment. Als pobles que estan comunicats per tren es crea més activitat econòmica. Necessiteu més motius per justificar la demanda d'un tren? Escoltau bé, no es tracta només de fer arribar el tren a cada regió. El tren és necessari i beneficiós per tota Mallorca. Volem el tren a cada regió i després a Llucmajor, a Santanyí, a Felanitx i molts altres pobles. Que no mos embuïn més, volem una xarxa de tren a Mallorca que ens comuniqui de bon de veres. És així. Això que vos hem llegit fins ara era del manifest de l'any 2008. Ha plogut molt i encara plou i plourà, però aquí estarem. Res no ha canviat del nostre plantejament. El nostre plantejament, el nostre pensament és ben vigent, però ara hem d'afegir-hi una sèrie d'idees que volem compartir amb vosaltres. Dia 29 de juliol del 2011, el conseller de Mobilitat anuncià la suspensió de les obres de la línia del tren Manacor-Artà-Cala-Ratjada. Unes obres que, tots sabeu, estan executades en gran part. A la reunió mantinguda amb els Baules, més de dos mesos després de l'anunci de la suspensió, no va ser capaç d'explicar-los aquesta decisió sinó apel·lant a la manca de doblers quan hi ha un conveni amb el Ministeri de Foment publicat al BOE del 18 de febrer de 2009 que estableix 443 milions d'euros
443 milions d'euros. Per cert, menys d'un 1% de les quantitats que l'Estat ha gastat a la península, que són més de 55.000 milions d'euros en quilòmetres d'AVE. Renunciar en aquesta infraestructura, el tren de Llevant, Manacor, Taca la Ratjada, és una decisió errònia, poc meditada i que augmenta el desequilibri territorial de Mallorca. Errònia perquè sols hi ha una decisió pitjor que no cobrir una necessitat. Començar-la i deixar-la aturada. Deixar a mitges una infraestructura suposa aturar els dobbers de la inversió feta i incrementar-ne el cost final quan es reprengui. Poc meditada, no pensada, sense haver-la inclosa en cap programa electoral ni municipal ni autonòmic, decidida per sorpresa sense comptar en cap dels sectors afectats. Fins i tot les associacions hoteleres de la zona ja han manifestat el seu rebuig en aquesta aturada i el seu compromís favorable al restabliment de la línia ferroviària. Els batlles de la nostra comarca, en un gest de valor i de responsabilitat, varen decidir anar a veure el director general d'infraestructures ferroviàries del Ministeri de Foment i comprovaren que la paralització del tren de Llevant respon a una improvisada estratègia política que se complementa amb els dolls i les mentides més miserables dites en molt de temps. Aquesta decisió augmenta el desequilibri territorial de Mallorca, mostrant el desconeixement de l'illa que tenen els seus governants. Margina i converteix el ciutadà de Llevant en uns ciutadans de segona categoria. Mos manté aïllat de recursos i serveis bàsics, sanitat, educació, lleure, quan totes les grans despeses de la comunitat autònoma se destinaran a infraestructures de Palma, segon cinturó, Palau de Congressos, platja de Palma. No podem permetre que se renunciïn a dobbers aprovats i que venen de Madrid. Ni podem callar quan el conseller de Mobilitat mos parla que a canvi d'estren tindrem vies verdes. Ja hi són les vies verdes. Les vies per circular a peu, a cavall o en bicicleta ja formen part del projecte d'aquest tren. Abans de parlar, s'han d'informar. Volem el tren de Llevant per necessitat, perquè no tenim cotxe, no en volem tenir o no tenim edat per conduir-lo. Volem el tren de Llevant per comoditat i seguretat. Sabem que quan anem dins un tren no hem de preocupar-nos dels perills de la carretera. Podem llegir, dormir o parlar. Volem el tren de Llevant per sostenibilitat. El tren és el mitjà de transport ecològic per excel·lència. Volem el tren de Llevant per l'activitat econòmica que genera. Volem el tren de Llevant perquè consta com a prioritat el Pla de Transports del 2006, aprovat per unanimitat del Parlament de les Illes Balears. Volem el tren de Llevant perquè els dobbers hi són i no volem que es perdin. I per tot això demanam 1. Que es reprenguin les obres d'estren Manacor, Artà, Cala Ratjada. Que es tornin a posar en marxa, sense excuses. 2. Que s'exigeixi el compliment del conveni ferroviari de la línia Manacor-Artà-Cala Ratjada.
3. Que es renegociïn amb el Ministeri de Foment les aportacions anuals, que ja estan concedides. És qüestió de que arribin. 4. Quan es faci un calendari real, que es faci un calendari real per a la finalització de la línia fins a Artà i la continuació fins a Cala Ratjà. Fa molts d'anys que demanam que el tren arribi. Tenim raons i arguments. Els doblers hi són. La comarca és un clam per al tren. Per això tornem a ser avui aquí després d'haver fet aquesta 8ª ja marxa pel tren. Quantes més marxes pel tren hauran de fer? Quantes més? No! Quantes més? No! Quantes més? No! Quantes més? No! I va, vinga. No volem més excuses! No volem més mentides! No volem més mentides! Volem el tren ja! Na Marisa m'ajudarà, que Cala Ratjà saben agafar rap. Ratjà l'has agafat? No, en marxa ja, via lliure el tren! En marxa ja, via lliure el tren! En marxa ja, via lliure el tren! Vinga, molt bé, estarem un poc a Termorro i demanarem en el...